l'inici a les 70 jornades de juristes de centres penitenciaris. Soc en Xavier Hernández, el director d'aquesta casa del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Em complau moltíssim estar avui aquí amb vosaltres. Jo sempre dic, quan he d'actuar en aquest tipus d'actes que fem al Centre d'Estudis i que omplir o intenten omplir la sala d'actes, algunes coses que són realment sentides, i una és donar la benvinguda de forma molt cordial. Sempre explico més a més que la vostra presència és la nostra existència. No tenim raó de ser sense la vostra presència. Per tant, en aquest temps de tremolor que ens toca viure i en què cada lloc de treball s'ha de defensar, el meu és d'interí, més a més d'una persona ja gran, i per tant, com diu, abocada a la jubilació no té cap importància, però aquí hi ha 45 persones que hi treballen, i per tant, el lluitar i el mantenir viu el centre d'estudis no és només una obligació legal i ètica, sinó que a més a més és una garantia de la permanència i de la cura dels llocs de treball. Per tant, ho agraïm moltíssim la vostra presència. Ens surt de dintre perquè ens és més necessari que mai. I això és veritat. I també per un esperit de servei que hem de tenir tots els servidors públics. Però us diria que avui és especial perquè suposo que tots sabeu que la figura del jurista com a tal es va incorporar a les institucions penitenciàries espanyoles en el mes d'abril del 1975. La primera oposició, la creació del cos, a nivell espanyol es formava part com una especialitat del cos tècnic d'institucions penitenciàries, i aquesta creació d'aquest cos i la primera oposició es van convocar, si no recordo malament, l'any 73, l'any 74, que per final del 74 van ser les oposicions, el mes de gener del 75 s'incorporaven a l'Escola d'Estudis Penitenciaris i el mes d'abril els enviaven als centres penitenciaris. No gaires juristes. Jo, per l'especialitat de psicòleg, era d'aquesta mateixa promoció i vaig coincidir amb els primers juristes el gener del 75 a l'Escola d'Estudis Penitenciaris. Sembla que eren 7 els primers juristes, hi ha també 7 els primers psicòlegs. I jo em vaig incorporar al Centre Penitenciari de Lleida amb un psicòleg, molt amic, i amb un jurista, vull dir, un gran jurista, que em va ajudar moltíssim. Per tant, ho faig des de l'emoció d'un llarg recorregut i d'haver viscut des d'un bon començament la introducció de la figura del jurista i després de col·laborar d'una forma molt estreta, perquè eren 4 gats, en tot el que era la redacció de l'actual Llei General Penitenciària, en la qual la figura del jurista és clau. Jo no sé que ningú perdonarà classes aquí. El paper meu és d'inaugurar d'allò. Però permeteu-me que faci sobre la marxa i sense cap tipus de paper algunes reflexions. No fa gaire, aproximadament 2 anys, no se n'anaven, i jo acompanyava a l'aleshores directora d'aquest centre, la Roser Bach, magistrada, l'acompanyava a un acte. I jo deia, Roser, si algun dia em veig amb dificultats greus en la llei, i en concret en la llei penal, no m'importa tenir al meu costat un psicòleg, però si he de triar, el que necessito és un jurista. Per què? Perquè la llei és la garantia del nostre dret. Vosaltres sabeu, perquè sóc els especialistes, jo no ho sóc, i per tant ho sabeu molt millor que jo, que quan l'Estat i quan els funcionaris de l'Estat, en base als poders que es dona la llei, actuen per sotmetre de forma important, per afectar de forma important els drets d'una persona, i encara més un dret tan vital i que comporta la limitació de tant d'altres com la llibertat, això no es pot fer més que des de la base d'una garantia jurídica plena. El que justifica, ho sabeu, l'actuació repressiva de l'Estat, no és més que la necessitat imperiosa de fer això per garantir altres drets d'altres persones que serien greument afectats si aquesta limitació no es fes. Però sabent, i ho sabem perfectament, que a l'hora d'actuar des d'un punt de vista del compliment d'una condemna, de l'execució
d'una pena, estem tocant el moll de l'os dels drets de les persones. I que això no ho podem fer més que en base a dos limitacions, a dos orientacions clares. Una és el respecte absolut dels drets de la persona no afectats per la condena ni per la llei penitenciària. Tot allò que no estigui expressament posat a la condena, ho sabeu, a la sentència, tot allò que no estigui expressament limitat per la normativa penitenciària en forma part dels drets del reclús. Això no només és una garantia jurídica, sinó és quelcom que és un deure ètic. Per tant, tots aquells que treballen en quelcom tan dur, tan complicat i al mateix temps tan afectant com l'execució de les penes, hem de tenir clara la limitació, també les possibilitats, però la limitació que es dona la llei. No s'explica en un món actual i en un món modern un sistema penitenciari que no tingui com a límit, en tot cas sempre respectable, els drets de la persona, del condemnat, que no siguin afectats ni per la sentència, ni per la llei penitenciària, ni pel sentit de la pena. Ho prediquem en l'Antonio per tot arreu, i ens anem a Tunísia, i a Líbia, i a Uruguai, i on calgui, a expressar això. Segon principi, que és també un mandat legal i per tant entra totalment en la funció del jurista des d'un punt de vista de garantia de la legalitat de l'execució de la pena, sense perjudici de la funció superior i excelsa que té el jutge de vigilància. I és l'orientació cap a la reeducació i la reinserció social del condemnat. Com un dret del condemnat, com un mecanisme importantíssim de seguretat pública i, per tant, com una obligació legal. De vegades, la reeducació i la reinserció s'interpreta només com el dret del condemnat i des de la societat, no des del vostre cas, té tendència a contemplar-se com una espècie d'afavoriment, de feblesa, de fer coses a favor del condemnat que tan malament ho ha fet i ha estat mereixedor d'una condemna i ara, en canvi, s'han de fer coses de reeducació i de reinserció. És cert que és un dret del condemnat, però és sobretot una exigència de seguretat pública, perquè la reeducació i la reinserció el que cerca de forma exclusiva és la no reincidència en el delicte i que més es beneficia de la no reincidència en el delicte de tots els punts de vista és la societat. Em permeto dir-vos això perquè més enllà de les qüestions concretes d'execució d'una sentència concreta, més enllà de les qüestions concretes que avui examinareu en les jornades, em permeto, des de l'autoritat que em dona ser un company vostre, el més antic segurament a Catalunya dels cossos tècnics d'institucions penitenciàries, en el nostre cas dels serveis penitenciàries, i sent més a més el primer director general i el que va fer les transferències dels serveis penitenciàries a Catalunya, em permeto el donar-vos una petita i de guisó de company. I és, vetlleu sempre, i això de vegades us costarà disgustos, vetlleu sempre perquè en la realitat concreta, quotidiana, del cada dia d'un centre penitenciari, l'actuació de l'administració penitenciària i dels funcionaris penitenciaris es faci sempre amb un respecte exquisit i rigorós a la llei. Des d'aquesta perspectiva, torno al començament, ens satisfà moltíssim estar amb vosaltres, sentiu-vos a casa vostra, és casa vostra, està per vosaltres. Us donarem ara i quan sigui en el futur tant com podem a les nostres limitacions i que aprofiteu el dia i sigui bo pel futur vostre, dels juristes, que sempre és una funció discutida i una mica desdibuixada i no havia de ser en el nostre món i en definitiva dels serveis penitenciaris de Catalunya. Jo amb això deixo la paraula en Josep i dono per acabada la meva intervenció. Gràcies. Benvinguts. Estic segur
que la jornada que encetem serà molt enriquidora tant per la qualitat dels ponents com pels temes que tractaran. Les experiències que compartim avui són una de les millors formes de créixer el nostre coneixement. Però l'estricte coneixement no és res si no som sensibles i capaços d'aplicar-lo a l'objectiu de millorar les condicions de les persones amb qui treballem, de rehabilitar. Ja veieu que la realitat del món que ens envolta sembla que faci trontollar la justícia i els drets humans, com els fets esdevinguts a Lampedusa, una illa del nostre Mediterrani propera, fets que ens revolten, ens han de revoltar i ens avergonyeixen. 364 eritreus i somalís van morir, es van ofegar el passat dia 3. I fa 5 dies, divendres, 50 sirians més també van morir fugint de la guerra. I mentrestant hi ha una llei, la llei Bossi-Fini, que impedeix que els italians puguin ajudar els emigrants que estan en perill. Per cert, el govern d'aquell país el que ha fet és decidir donar la nacionalitat italiana als morts i expulsar els sobrevivents. Sembla que el missatge sigui: només mort podràs entrar a Europa. És una autèntica vergonya. Però també a casa nostra passen coses que com a mínim ens han de commoure, com que els estrangers sense permís de residència hagin estat privats de la targeta sanitària, o que els que es decreta l'expulsió i no són repatriats quedin en els llimps, no són expulsats però tampoc poden treballar legalment. Amb això els aboquem a ser explotats o a delinquir. Ens hem oblidat potser que no fa gaire temps nosaltres també érem emigrants, i tal com van les coses, ja ho veieu, els joves també emigren en busca de possibilitats de trobar feina. I què me'n dieu del nou Codi Penal, d'aquest projecte aprovat fa poc pel Consell de Ministres? Us podeu imaginar que aviat se'n girarà feina. Ens caldrà pensar com gestionar els condemnats a presó perpètua revisable. Què fer amb els interns sotmesos a mesura de seguretat amb un inquietant règim tancat, segons l'article 98.2, a sobre que l'internament psiquiàtric es pot prolongar sense límit de temps. Lombroso i Garofalo, des de les seves tombes, deuen remoure's satisfets. La paraula perillositat abunda més que mai en el projecte de Codi Penal. Ni en temps d'en Franco havia passat una cosa així. La perillositat no la trobareu en el seu Codi Penal. Hi havia perillositat a la llei de vagos i maleantes, que després es va convertir en la llei de peligrosidad i rehabilitació social, però no el Codi Penal. Tot i això, no voldria finalitzar aquesta reflexió sense fer-vos palesa l'esperança que més d'hora o més tard les coses han de canviar. Perquè antropològicament, històricament, les societats humanes milloren. Que la cultura, el respecte i la justícia, a poc, s'imposen i que nosaltres, juristes, des de la nostra funció i la nostra posició, podem col·laborar eficaçment amb el coneixement, la sensibilitat i l'esforç. Tenim una tasca molt delicada, però estic segur que la feina responsable i ben feta ens ha de procurar, més enllà d'una gran satisfacció personal, sobretot ajudar a fer una societat més justa. Moltes gràcies. Molt bé, Josep.